Molt bé, doncs hola a tothom. Moltes gràcies per haver vingut aquesta tarda aquí a parlar de Can Bayler al Museu Picasso. Primer de tot, voldria agrair a l'Emmanuel i a tot el seu equip per haver programat aquesta exposició, sobretot per haver estat receptiu a la proposta que li varen fer d'analitzar la figura de Can Bayler, sobretot entre el que serien els professionals de l'art de la ciutat. En aquesta segona sessió, jo el que voldria parlar una mica és de la trajectòria de Can Bayler, sobretot analitzar-ho en relació al que han sigut les seves pràctiques i defensar una tesi que durant anys he pensat i que aquests dies l'hem acabat de madurar, que Can Bayler estableix el que són les bases modernes de l'ofici de marxant o de galerista que ens marcaran o que ens arribaran fins i tot fins pràcticament al dia d'avui. Hem convidat en aquesta sessió a tres professionals que m'ha semblat que podien aportar d'una manera molt clara mirades diferents sobre la figura de Can Bayler. I ho ha dit abans la Rocío, avui especialment trobem a faltar la figura de Joan Gaspar, amb qui aquí mateix al museu, en el patronat, havíem parlat moltes vegades de la importància no només d'aquesta exposició, sinó també de la necessitat de debatre sobre la figura de Can Bayler. Per tant, més enllà de donar-vos les gràcies als tres d'haver vingut a debatre amb nosaltres, el que us voldria és convidar a participar d'aquesta conversa i no tant caure en una conversa erudita, diguem-ne, sobre el personatge, sinó sobretot analitzar-ne les seves pràctiques i a partir d'aquí veure una mica quin és el seu model de funcionament, el que els especialistes han acabat anomenant el que comença com a sistema Can Bayler, no? Que d'alguna manera arriba fins avui. Per tant, si descomptem dins de la seva trajectòria el fet de les fires d'art, que pròpiament no comencen el que són les grans fires d'art a Colònia amb el 1967, en un moment en què ell ja ha acabat, bàsicament, o està pràcticament retirat, podem afirmar que el sistema Can Bayler arriba pràcticament fins a dia d'avui. I per aquest sentit, possiblement el que s'ha anomenat aquests últims dos anys la importància dels NFTs i les obres digitals, o al meu entendre mal l'anomenades NFTs, no? Ens permet veure que el sistema, diguem-ne, Can Bayler, el model de negoci de les galeries, segueix sent el mateix en els últims, permeteu-me que digui, quasi bé, pràcticament dos segles. I això ha canviat molt poc. M'agradaria començar dient que em va emocionar, sincerament, em va emocionar quan vaig veure les banderoles per Barcelona fa unes setmanes de l'exposició de Can Bayler. Per l'estimació que tinc en aquest ofici i la devoció que li processo setmanalment escrivint i amb el think tank de Talking Galleries, veure com un museu com el Picasso era capaç de dedicar una exposició a un marxant, a un galerista, i per tant posar en valor tot el que suposa d'esforç que hi ha darrere els professionals de l'art per ajudar a tirar endavant les carreres dels artistes. I penso que aquest és un model que des d'aquí m'agradaria reivindicar, que probablement altres institucions, altres equipaments, altres museus, altres fundacions podrien prendre exemple, i crec que a casa nostra, sense anar més lluny, tenim molts models del que ha passat, doncs evidentment amb la sala Parés, veig des d'aquí el Joan Anton Maragall, però també el que ha passat amb un grup de Consell de Cera, amb Metràs, amb el Riera, evidentment amb el Carles Tatxer, amb el Joan de Muga, fa poc li vam fer l'homenatge i ens vam trobar que hi havia molt poc material audiovisual sobre la seva trajectòria. Dediquem molts esforços a treballar sobre les carreres dels artistes i probablement abandonem la importància que és treballar sobre les biografies dels artistes, sobre els arxius de les pròpies galeries, i creiem que aquí hi ha un autèntic buit. Aquesta tarda, doncs, el que voldríem és fer algunes reflexions que ens haurien d'obrir a pensar sobre la figura de Can Bayler i, per extensió, la figura del marxant i del galerista. M'agradaria dir també que Can Bayler és, i de seguida ja us dono la paraula, al meu entendre un paradigma del marxant, no? Amb una forta pronunciat, ell converteix una figura imprescindible per comprendre no només el mercat de l'art, sinó el que és el món de l'art durant tot el segle XX. I aquí m'agafo a la frase que va dir Picasso quan va afirmar què hauria estat de nosaltres si Can Bayler no hagués tingut aquest sentit pels negocis. Per tant, porto diversos temes, diversos punts de reflexió, segurament no arribarem a tots, però el primer que m'agradaria parlar és de la figura de Can Bayler en relació a si és realment un romàntic o no. Aquests dies, parlant amb el Miquel Àngel, hem discutit i conversàvem sobre si podem considerar Can Bayler com a figura del marxant,
una persona que és un romàntic. Evidentment, primer hauríem de definir què és realment una persona romàntic, però d'alguna manera, en aquest sentit que s'entén, llegint les seves memòries, un veu que és una persona extremadament pràctic, no? I jo amb això tu ho defensaves i coincideixo, i com si no una persona pot arrencar tres vegades una galeria després d'haver caigut, perquè que li hagin pes tot dues vegades, no? Per tant, en aquest sentit no el qüestiono. Però sí que hi afegeixo aquest esperit romàntic que hi ha darrere les professions de marxants, que va molt lligat a una manera d'entendre la vocació, i una mica m'agafo també quan d'ell afirmen que més enllà dels negocis, Can Baer és una persona que posa els diners al servei de l'art i, per tant, no és només un comerciant, sinó que és una persona que defensa, sobretot, els seus artistes. Va ser protector i col·leccionista, no?, de tots els seus artistes que va presentar en les galeries. Jo us començo preguntant, i començo per tu, si et sembla, Miquel Àngel, que l'hem defensat, si penses que Can Baer va ser una persona, un romàntic, o penses que preval aquest esperit pràctic del personatge? Primer de tot, sí que m'agradaria negar la major. Jo crec que sí que ha canviat molt el que fem. És cert que a nivell de mecànica d'operacions, tàctica o estratègia, al final estem intermediant, i això sí que no ha canviat, però jo diria que avui dia Can Baer i els marxants històrics eren sobretot generaven estoc, inventari, existències. Això avui dia bàsicament no es pot fer, no, ni tan sols si tens els recursos. No crec que sigui possible que una galeria als 7 anys d'obrir tingui 1.000 obres en propietat com tenia el Can Baer quan va tenir que exiliar-se. No? Llavors, en aquest sentit sí que ha canviat. Jo crec que més que un romàntic era un super apassionat, però sobretot era un gran home de negocis. Això, si vas llegint totes les cartes, que els escrits que fa, sobretot amb l'Einstein i altres, no? Sempre estan els duros, sempre estan els francs, sempre, sempre. I la correspondència diària o setmanal que mantenia amb els seus artistes quan estaven fora de París, sempre estaven parlant de duros. No estaven parlant de projectes abans de sortir, no estaven parlant d'exposicions, estaven parlant de recursos. En aquest sentit, jo crec que sí que va ser un tio molt bon home de negocis, no? Igual que el Picasso va dir que hagués estat d'un nosaltres si el Can Baer no fos tan bon venedor, i després Lorenz Weimer va dir que el Seth Sieglaub va ser el nostre Can Baer. És a dir, al final els artistes sempre necessiten o han necessitat històricament aquesta figura d'una persona molt pragmàtica. Una altra cosa és que després fos un humanista enamorat de la poesia, enamorat de la música, enamorat del teatre, enamorat dels amics, de les converses, però en definitiva jo crec que aquesta idea romàntica jo crec que té a veure amb la tendència que teníem a mistificar i mitificar el passat a través de les efemèrides, no? Però jo per mi era sobretot un tauró dels negocis. Glòria. Bueno, yo como soy historiadora y no puedo, tengo una deformación, o sea, veo las cosas siempre en relación con la historia. Me parece que Can Baer fue un personaje, primero, un hombre muy culto, de una gran cultura, una educación alemana, evidentemente de una cultura amplia, no teledirigida, sino amplia, música, literatura, etcétera, etcétera, con lo cual se aproxima al mundo del arte con una cabeza muy bien montada. Esto también es un personaje que le apasiona a Cézanne, pero nunca se le ocurrió tener a Cézanne dentro de su galería. O sea, una visión también de que, como tú decías, de negocio, en el sentido de decir, bueno, ya tiene una galería, ella es un hombre consagrado, yo voy a trabajar con gente muy buena, pero que sea la mía, ¿no? O sea, con los que podamos crear una familia, con los que podamos crear una situación conjunta. Y eso es lo que él hace. Lo hace hasta tal nivel que prohíbe a sus artistas exponer en los salones, que eran los lugares donde todo el mundo exponía. De hecho, eso es un tema que no sé cómo se resuelve dentro de los artistas porque no he leído nada al respecto, pero, en fin, era un tema, ¿no? Quiero decir que él mantuvo las riendas de cómo
surrealismo y básicamente el cubismo se tenía que teledirigir. O sea, era un estratega también. Total. ¿Eh? No es que iba a hacer dinero, no, es que era un estratega y por lo tanto un hombre de altura. Y consiguió tener una familia de altura. O sea, se acercó a los mejores artistas de la época y los apoyó y convirtieron. Evidentemente siempre hablamos del cubismo, pero no hay que recordar que Cambalet tuvo otros artistas además del cubismo. O sea, se expandió a otros artistas cuando esta situación se le reducía, ¿no? O sea, yo creo que es una figura de galerista a reivindicar. Y los tiempos habrán cambiado, pero las situaciones hay que jugarlas muy similarmente. La historia no sirve para eso. Evidentemente, podemos decir que tenía dinero, etcétera, pero vivió dos crisis tremendas, dos guerras europeas, siendo judío. Quiero decir que, en fin, no te puede caer peor, ¿no? O sea, evidentemente las tuvo que pasar muy mal. Abrió una galería, la tuvo que cerrar, se tuvo que ir. Bueno, tuvo después, ya no la podía ni abrir a su nombre. O sea, quiero decir, no es que lo tuviera fácil. Toda la colección que montó se la quitaron y la vendieron. O sea, quiero decir, es que bueno, era un luchador. Era alguien que estaba dispuesto a reinventarse. Era alguien que se hacía grande delante de los problemas. O sea, quiero decir que es que además es un personaje como para estudiarlo, ¿no? O sea, no me parece que sea solamente un hombre de negocios. Evidentemente, o sea, es que la galería tiene otra finalidad que no sea esa. O sea, es que estamos tan liados que no distinguimos entre lo que es una institución cultural y lo que es una galería. Es que yo creo que el tema de Cambalet nos tendría que hacer reflexionar muchísimo sobre el papel importantísimo que puede jugar una galería. Y el nivel empresarial no hay que olvidarlo. Es que es de todas las instituciones, de este entramado complejo del mundo del arte, es la única que tiene esa posibilidad. Sí. Y es la que hace el puente con la creación de coleccionismo. Y si no lo hacen ellos, no lo hará nadie. Entonces, no echemos culpas a las épocas, no sé qué. Yo creo que nos hemos dejado llevar por, no sé, exactamente no sé por qué, pero hemos perdido bastante los referentes. Cambalet, evidentemente estamos hablando de principios de siglo, pero luego tenemos figuras, yo a Cambalet no lo conocí, ¿no? Pero sí he conocido mucho y he sido amiga de Pierre Matisse, que es otro referente, con otro bagaje. Inspirado en Cambalet también. Inspirado en Cambalet. ¿No? Bueno, todos los grandes han tenido a Cambalet como un personaje, bueno, es que lo era, ¿no? A altura. Matisse era un hijo de Matisse, una educación fantástica, muy compleja, porque su padre era un artista complejo y él tenía cierta facilidad para dibujar, etcétera, etcétera. Pero claro, manos que te corto, ¿no? Porque, o sea, con un padre como este, mejor te dedicas a otra cosa. Y tuvo la habilidad de decidir, que primero, que se iba de Europa. Segundo, que iba a trabajar como galerista, que también es su valor, ¿no? Y luego, que iba a trabajar con una generación de artistas que en el momento no tenían galerías en América. Y que él iba a ser la avanzadilla de estos artistas para América. Y consiguió crear su propia personalidad y su propia situación. O sea, yo creo que el problema del galerista es crear su personalidad, es dibujar ese perfil. Si no dibujas un perfil, no existes, no tienes sombra, te conviertes en un fantasma. Para un artista, para un crítico, para un director de museo, para un galerista, o sea, todos los que estamos involucrados en el mundo de la cultura, tenemos la responsabilidad y la obligación de crear nuestro perfil y así poder dialogar con los demás. Esta masa inerte de la que siempre nos quejamos es que nos las creamos nosotros mismos. Solamente veo esta posibilidad. Y ya podría pasar a generaciones posteriores, pues no sé, los años 60, los años 70, que parece que fueron unos años tan, tan tremendos. Bueno, pues en los años 70, evidentemente los artistas, que siempre son los que van por delante, ¿eh? No, quiero decir, el galerista no existiría si no existieran esos artistas. O sea, no pensemos que es a la inversa. Ningún galerista que se haya apreciado se ha inventado un artista, ¿eh? O sea,
al contrario, ha creado las posibilidades para que ese artista pueda trabajar y sobresalir de las situaciones mediocres que pueden, digamos, ser el entourage de una vida de artista, ¿no? Los años 70, los artistas se plantean la crisis de la galería como tal. Esa crisis de galería que viene de la familia de Kahnweiler. Ya no quieren contratos, cosa inventada por Kahnweiler. Deciden que no quieren una sola galería, sino que quieren tener libertad. Lo cual no quiere decir que no creen familias, pero una en Europa, otra en América, a veces en Europa dos, una en Alemania y otra en... por ejemplo, y empieza a crearse otra situación que viene dada por los propios artistas. ¿Vale? Y ahí empiezan a surgir problemas como de espacio. O sea, el artista ya crea una situación de obras que no es suficiente un espacio para colgarlas. Necesita un espacio para crearlas, porque ya muchos ni siquiera trabajan en su estudio. Ya no hay estudios, sino que la galería se convierte en estudio. Y entonces ahí empiezan a abrirse galerías, pues no sé, el ático de ¿cómo se llama? De Roma, ¿no? O hemos hablado antes de Castelli, pero ¿por qué no nos acordamos de su mujer, que fue fantástica? Eliana Soavén hizo los performances de Vito Acconci, de todos, o sea, el primer y la gran obra que hicieron Gilbert and George, o sea, es decir, fue un personaje alucinante. Nos vamos un momento, Gloria, volvemos porque lo que estás sacando es el tercer tema, el tercer bloque que quería comentar, perdón. Que es muy interesante. Déjame preguntar a Tache sobre esa mirada, digamos, romántica de Kahnweiler, del marxant, del galerista. Home, jo sempre he tingut una gran admiració per Kahnweiler i em sento com hereder, com molts marxants que existeixen al món, hereder de Kahnweiler, de la manera que va ser aglutinador. També molts diuen visionari, també un visionari, perquè va veure que amb el Picasso, que als 17 anys havia pintat Ciència i Caritat. Ell, el Picasso, va arribar a Barcelona i va dir: "Quin és el millor? És el Casas." Pum, fora Casas, Ciència i Caritat. Arriba a París: "Qui és el millor?" "El Toulouse-Lautrec." "El Toulouse-Lautrec, 1907, les senyoretes de Vigneault." Ara, amb aquesta perspectiva, un marxant té que ser una mica inútil de no captar això, si és culte, com era el Kahnweiler. Com no té que ser un bon gestor Kahnweiler quan els seus pares banquers i tios són banquers, agents de cap i bolsa, mines de diamants a Sud-àfrica? Perquè, clar, amb un coixí així, un pot ser marxant. Lo difícil de ser marxant en el nostre país, que molts han sigut marxants sense res de tot això. Res de tot això. Perquè amb un marxant que ha anat a bones escoles, amb els bons companys de la classe, ja té els millors clients. No té que arribar a que l'alta societat et coneixi, el comprador et coneixi, perquè ja ets el fill d'aquest senyor. El qual hi ha unes dificultats. Però jo no desmereixo amb res. A mi el Kahnweiler va ser el que em va inspirar en que jo tenia que fer gravats, obra gràfica, que jo tenia que actuar d'aquesta manera. I, a més, sempre vaig tenir, poder per la manca de preparació intel·lectual o d'estudis, una gran debilitat per la gent molt gran. Jo em vaig ser molt amic dels Gaspar Pares. Em vaig ser molt amic del René Metras. I ells m'explicaven, i molts més, com el Gili, em parlava de qui era el Kahnweiler, de qui era el Picasso. I aquesta gent em va donar una informació directa, com el Fèlix Salvages, que va ser el deixeble del Manol Huguer, que com tenia una artritis tenia que tallar-li les ungles perquè si no se li haguessin clavat a la mà. Una cosa terrible. I diu, el 1903 ens vam anar al Manol Huguer a conèixer el Picasso a l'Hotel Ritz. I jo li vaig preguntar
amb el Manolo que diu, per què s'ha posat Ruiz Picasso? Sent Ruiz Picasso, per què es posa Picasso? Diu, perquè el Picasso no pot ser igual a ningú. I això es vol dir que entre Cézanne i Picasso, a on es va apuntar el cavall guanyador? El Picasso era una bèstia. És una bèstia. Quan tu mires l'obra del Picasso, és el gran pintor de totes les èpoques. El Picasso va ser algú que va saber deixar el quadre a temps. Que n'hi ha molt pocs a la història que sàpiguen deixar un quadre a temps. Quan ell l'ha vist, el deixa. I el Can Beira, el que va veure amb ell, va ser aquesta bèstia. L'energia, no? I diu, ara bé, i amb el Joan Gris, jo no he llegit paraules mai tan maques a un amic com el Can Beiler amb el Joan Gris. Jo, a mi he après més del Can Beiler pels seus textos, per la seva sensibilitat, perquè a vegades hi ha gent que diu, no, és que era un home de negocis. Bueno, sensibilitat se'n té que té. La línia d'una galeria crec que no és un moment determinat. Si estàs en aquest moment que coincideixen amb molts artistes fent un tipus i n'hi ha uns excel·lents, és fantàstic, el grup te l'han fet fora. Però, si no, jo crec que el que tens que mirar és de trobar el teu jo amb els artistes que tens a la galeria, amb el que tu has vist d'art, perquè a vegades, i el Can Beira ho sé per converses que hem tingut, no diré, el Gaspar em va explicar això, el Gaspar em va explicar l'altre, o el Gustau Gili. Gustau Gili, que va fer una tauromàquia, i va ser un del Picasso. El Can Beira deia, diu, no, era un tipus, era un intel·lectual. Perquè és que, a més, hem de llegir els seus escrits. Fins i tot el Gustau Gili va fer un llibret que parlava del Joan Gris amb selecció de textos del Can Beiler. Hi ha molt pocs marxants que puguin escriure textos tan bons. En una cultura alemanya va arribar a París. París era el centre del món d'aquella època. Ni Amèrica, ni Alemanya, res, París. I allà van anar-hi tots els artistes del món. Tots els artistes del món. Igual que van fer després de la Guerra Mundial, tots els artistes del món van crear l'expressionisme abstracte als Estats Units. Vull dir, perquè tots es van... I allà es van conglomerar tots. Si et diu... El Hemingway deia que la millor època de la seva vida va ser quan va estar a París i quan va ser més pobre. Doncs París tenia l'ànima, l'ànima que tots els artistes volien i tenia l'èxit. I per una galeria es parla de galeristes o de galeries i galeristes. És que ni això ni l'altre, el marxant. El marxant necessita fer una galeria. Sense galeria és com un escriptor sense editor. Necessitem tenir una galeria per mostrar el nostre treball. L'important no és les galeries, és qui hi ha darrere de les galeries. I en aquest cas és el marxant. Jo penso pensar en el Can Beira no com a galerista, sinó com a marxant. És una cosa molt més sèria, molt més profunda, molt més cultural. Quasi no es parla a vegades del que és cultura. I fins i tot els que no tenim estudis podem fer una gran aportació amb l'art, perquè és el que nosaltres sabíem. I quan tu et fas vell i penses en la mort, jo ja estic en aquesta situació dels 75 anys, penso que jo he fet... contestant amb el Miguel Marcos, el que es té que contestar és a la teva honestitat pròpia, a el que has escollit, a el que has fet i al teu treball. Això és el que et dona la pau. La pau de... He fet això. No ho he fet per un moviment ni per... Els artistes ara no es poden fer... Es poden fer col·leccions ara. Depèn dels criteris que busca. Les col·leccions... El Can Beiler va saber situar els millors quadres a les millors famílies. Va tenir... El primer que va fer és una red de distribució o
o de, de publicitat. Que, i igual, me l'havien dit Can Bailer. Ah, i aquest, el Can Bailer. Bueno, i això no passa aquí perquè jo vaig anar a veure una col·lecció d'un col·leccionista, diguem. I estava ensenyant-se els quadres i em va dir, diu, i aquest és un Sotheby's. Però això, deixa, llavors ja no... Deixa'm un moment. Jo podria passar un moment sí. a parlar de la relació de Can Bailer i Picasso. No? És a dir, Can Bailer ha sortit, era un home cult, políglota, no? molt preparat pels negocis, això estem bonament d'acord, renuncia a una prometedora carrera sobre el món de la borsa i, per tant, una persona que ho tenia ben encarrilat, comença molt jove, pensem que comença amb 23 anys, obre la primera galeria, no? i, per tant, això marca gat, aquesta petita galeria de la que ell parlava, a la Rue Vignon, i té una alta sensibilitat artística. Sí, amb això estem d'acord. Ell va detectar clarament que Picasso era un dels grans. No? I això, segurament, en aquell moment devia ser força evident. Sobretot, ell explica, no? en les seves converses, diu perquè s'enfrontava als inicis del que eren els problemes fonamentals de la pintura. M'agradaria profunditzar una mica en aquest element de la relació. Sí, que un detallet. Sí. El Picasso ja era força emblemàtic el 1907 a París. Sí. O sigui, era un torbellino d'energia brutal. Llavors, quan li aconsellen a l'Ude, li aconsella al Can Bailer d'anar al Bateau de la Boire per veure aquesta pintura que tothom deia que s'havia tornat boig, al Picasso i tal, ostres, a mi si m'ha de fer enveja algú o algú del Can Bailer és tenir l'oportunitat amb 23 anys d'estar davant de l'Edemoiselle d'Avignon amb el Picasso. Just 3 mesos després d'obrir la galeria. Yeah. Sí. Hòstia. Sí, és que clar. Hòstia. A veure, es té que ser segur. I el Can Bailer no tenia era segur. Tenia una bona formació. Ell ja havia sido un adorador de Cézanne. El ojo lo tenía formado. Bueno, pero cambió el alma y la espiritualidad por claro. El pop. No, pero tenía el ojo formado. Hombre, claro, o sea, que tenía alguna... No era que se presentó allí y la fuerza de Picasso, hombre, es que él ya venía, y, era un personaje formado. Una familia de pro, bueno, de pro, como hombre, la que culto. Tenía, era lo ideal para iniciar cualquier cosa que uno se proponga en la vida. O sea que... Si hubiese querido ser médico, hubiese estado en el mejor hospital de Nueva York haciendo las prácticas o el mejor hospital de Múnich, és igual. D'això va ser una mica dur en aquest sentit, però a Can Bailer també se li fan crítiques, és a dir, també passa per davant seu Miró i no és capaç de detectar la grandesa de Miró. No era el seu món. No era el seu món, d'acord. Però també en aquest sentit hi ha un moment en què l'evolució de l'art, no? Durant el segle XX, i ell es queda, diguem-ne, atracat amb una determinada idea d'art. Bueno, sí? és que crea su familia. O sea, es que eso yo creo que... La pregunta que us passo és, fins a quin punt es pot criticar aquesta falta, potser, de visió de futur de Can Bailer? Yo no creo que sea una falta de visión de futuro. Yo creo que va a fer una... Creo que él crea aquello con lo que él se siente más cerca, ¿no? Y son artistas, en la mayoría con los que trabajó, grandes artistas, que era uno de sus propósitos... Y con los que, o sea, yo no creo que un buen galerista tenga que ser como un buen curator, trabajar en todo o poderlo hacer todo. No, tú tienes tus afinidades y las has de trabajar a tope y no ser un abanico de posibilidades, porque abres y al abrir estamos perdidos. En cambio, si te concentras, las buenas galerías posteriores siempre han sido galerías que han creado familias. O sea, quiero decir, quizás no tan... Y además también existe la opinión del artista. De decir, es que con este hombre no me entenderé nunca. Bueno. O sea, muchas vegades quedes molt bé dient, es que no he querido. No t'han querido. No, pasa a l'artista, la relación marchant artista es algo... que la gente no se lo puede imaginar, es un matrimonio, que se cuentan las cosas que en una biografía no puedes contar. Yeah. No, hay una historia en el arte que es mágica, que es
esta complicidad artista marchant. Y luego hay otra cosa importante que a mí no me importa ser un viejo romántico. No me importa ni me molesta. Pero es que hay una... El arte existe desde que el hombre existe. Existe con el hombre. Y ha sido una gran correa de transmisión de artista a artista, incluso los que no han llegado a nada, que han aportado el conocimiento para las futuras generaciones de artistas. No hay más artistas ahora ni mañana, habrán más, pero siempre saldrán de una cadena de transmisión. ¿Cómo? ¿Es posible que existiría Scales si no hubiese existido Rocco? No. ¿Existiría Rocco si no hubiese existido Turner? No. ¿Qué quiere decir? Que la correa de transmisión es permanente. Por eso el mundo del arte está permanentemente en cambio, en evolución. El París de Kahnweiler, que yo tanto he admirado profundamente, para mí han sido mis padres junto con los Gaspar, y que no, es esta evolución permanente, pero que estás dentro de unas sinergias que enriquece mucho y que como más conocimiento tienes, tú me has comentado algo de revistas, informaciones, internet, más riqueza hay porque más información tienes y cada vez tu paladar es más exquisito. No, porque para que comas mucho garbanzos no te dará un paladar exquisito. Pero si te vas a grandes restaurantes, al final te cansarás de comer, ¿no? Cada vez serás más exquisito, cada vez conocerás más, tendrás más conocimiento. Sí, bueno, a mi, tu ja em coneixes que sóc una mica polemista. També hi ha ombres. Vull dir, quan estàs llegint, hòstia, que tothom que tingui temps, perquè és llarga, temps de llegir la biografia del Pere Azzolín, és al·lucinant. Més del 70% dels artistes que van treballar per Kahnweiler, o que Kahnweiler va treballar per ells, que és el que ell diria, no els coneixem. No els coneixem. No els coneixem. Llavors, aquesta és una. Quan jo enfatitzava... Que los cita i no sabes nada de ellos. De quién es. Però, llavors, passa clar, són 60 anys de... De professió. De 8 anys, no?, de feina. I jo enfatitzava la pota, diguem-ne més, de gestió, que és el que em pot inspirar a mi, perquè quan Kahnweiler, com totes les relacions llargues, els artistes li van marxar tots... Inclús en Picasso, que tant. Li van marxar tots, alguns 3 o 4 vegades, tots van tornar perquè el tio ho feia bé. Ho feia bé a nivell de... a nivell econòmic. Parlaven d'aquestes pràctiques romàntiques i quin eco, què podem... I pagava el comptat. I pagava bé. No, pagava el comptat. Bueno, quan es podia, no? Si no podia, no. Però pagava. És un gran què per l'artista, perquè al final de mes paga l'estudi. Fixa't que Picasso hi ha un moment que quan li tanca la primera galeria i se li subhasten totes les obres i queda una quantitat per pagar. I Picasso li té en compte això. I no és fins al 23 que després ell li paga i arregla comptes i li passa per... Li demana el Picasso. Sí. El que jo deia és que per aquestes pràctiques romàntiques, que efectivament s'hauria de definir, a nosaltres no ens poden fer gaire eco, perquè el Kahnweiler, tu imagina't que arriba als primers 8 anys de la galeria fins que esclata la guerra, no fa cap exposició. O sigui, ell arribava, comprava els quadros, li arribaven i els penjava. Llavors... com ens podem comparar a dia d'avui que ens demana que hem de ser comissaris, hem de ser gestors, hem de ser mil coses. A mi, sincerament, després de passar-me un mes, gràcies per convidar-me a aquesta taula, perquè m'has fet descobrir un... Imagino que m'has convidat perquè saps que sóc obsessiu i estudiaria. Deixa'm fer un parell de dir aquí que quan li vaig dir... Ja m'anaves enviant tots els llibres que anàvem compartint del que havíem llegit. I per tant, en aquest sentit, jo crec que el Miquel Àngel ha fet una immersió, un màster, del que parlava l'Àngels en campanya. I estic flipat, però sobretot tinc enveja, perquè m'imagino aquest tio obrint la porta de la galeria amb 23-24 anys, contestant correu pel dematí, contestant cartes, i a partir de migdia... Això explica les memòries. De passeig amb els artistes, els estudis, de farra...
Hòstia, qui, vull dir... Els diumenges a Bolonya. Sí, sí. Una... Al·lucinant. Però, parlem un moment de les pràctiques de Can Bailer. És a dir, una mica el que jo he sentit o el que havia sentit en el seu moment quan llegia les memòries de Can Bailer, però també de Paul Durand Ruel, de Marat Bar, no? Són com tres, el que anomeno la Santíssima Trinitat, en aquest sentit, el que són les bases del galerisme, no? I la seva manera d'entendre l'ofici. Can Bailer capgira bastant el que són els codis establerts de la professió, que havien quedat fins amb ell una mica antiquats. Mm-hmm. És a dir, quan llegeixes les memòries de Durand Ruel, dones compte que allò no és especialment modern ni és una manera moderna d'entendre el galerisme. En canvi, quan llegeixes a Can Bailer, sí que et dones compte que hi ha un fil que comença amb ell i que es podria estirar bastant fins al dia d'avui. I ara m'agradaria entrar una mica en aquest tema. És a dir, un dels problemes que tenim és que tenim relativament poca informació dels marxants coetanis a Can Bailer. De Can Bailer tenim bastant, vol dir 3-4 de llibres, no tampoc tenim més. I tots bevem de les mateixes fonts. I tots quan llegeixes, per exemple, el catàleg de l'exposició, que és una fantàstica publicació que heu fet per aquesta exposició, et dones compte que tot remet, diguem-ne, sempre a aquestes fonts, a banda de cartes i de més. No? Però sí que hi ha un element, i amb això m'ha agradat, perquè en aquest sentit comparteixo la idea amb el Xavier Rey, que és el director del Museu Nacional d'Art Modern, no? Quan parla de que aquestes pràctiques, aquest sistema Can Bailer, que l'arribem a anomenar, arriba una mica fins avui, no? I s'estructura amb unes pràctiques molt concretes. I el que he fet és una mica és, a mesura que anava llegint, les he anat una mica com alineant, perquè les posem aquí sobre la taula, no? I una mica són, al meu entendre, una lliçó, una gran lliçó sobre com gestionar una galeria d'art que fins i tot seria pàl·lid per avui. Quan el Carles diu, no, que, per exemple, Can Bailer ha estat un dels seus grans referents, doncs no deixa de ser una confirmació d'això. Ell diu que en aquell moment, a primers del segle XX, ja signa contractes amb artistes, no? El que el Picasso muntó un punt burleta, almenys jo ho he llegit així, parla del tractat, no? Com si es tractés d'un tractat entre estats, no? Però ell signa contractes. Fa pagues mensuals als artistes, no? Condicionat, a més a més, unes obres determinades, els encàrrecs poden quedar a part, hi ha una sèrie de dibuixos, lligat, per tant, a aquestes exclusives, lligat a aquests contractes que signa. Aquests contractes els signa també per territoris, sí, per altres països, inclús per als Estats Units, no? I per tant, a Nova York, amb la Washington Square Gallery, amb uns artistes determinats, va generant el que n'he dit una mica com un petit exèrcit de professionals, de submarxants, que a cada un dels països li va donant responsabilitats molt concretes sobre la defensa dels seus artistes. El seu germà mateix, Gustav, que dirigeix la sucursal de Frankfurt, no? O Anglaterra, amb l'historiador i col·leccionista britànic Douglas Cooper. Estableix molt clarament un sistema de percentatges. Parla d'un 20%, que és l'habitual, entre els galeristes que intervenen en les ventes en col·laboració. Per tant, genera a tota Europa aquesta estructura que li permet defensar els seus marxants. És a dir, la Rocío ho deia, bona part de les seves ventes no les fa a França, no les fa més a París, sinó que moltes les fa a fora. L'element de les edicions, que tu, Carles, has citat en un moment determinat, és a dir, ell comença una línia que va més enllà purament de l'expositiva amb els seus artistes. Crea també una xarxa de crítics afins, amics, d'intel·lectuals, que els integra en les trobades que fa els diumenges a les Bosses de l'Any i, per tant, genera també una xarxa de col·leccionistes, molt fidel, no? Participa de manera creixent a la galeria amb exposicions, el que ell anomenen d'art en aquell moment com d'art d'avantguarda, organitzades a Europa i als Estats Units. Crea un arxiu, documenta les obres, les fotografia, té una obsessió per documentar el treball que va molt més enllà de les pròpies obres, sinó que més fa inventaris meticulosos, crea els primers pressbooks que es coneixen en l'entorn galerístic, a banda d'aquesta estructura, bueno, el que hem dit d'editor, i per tant, avui hi ha alguns elements que potser el diferenciarien del que són les megagaleries. Les megagaleries han tendit a obrir multiseus, diguem-ne, pel món, i ell, en canvi, ho fa amb un sistema diferent. Però si analitzes aquestes pràctiques seves, són tot una manera d'entendre l'ofici. És a dir, que en bona mesura arriba fins avui. Em deies, molts artistes avui ja no volen signar contractes. I és cert, però en canvi, per exemple, aquestes megagaleries, estic pensant, Hauser, no. Dic, no, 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 no. Jo t'he dit en los 70. En los 70. Però en canvi avui, no, hi ha un element
que torna a buscar... Cada tempo tiene su... Sí, aquest element de tornar a agafar els artistes amb exclusives i per això aquesta habilitat d'obrir moltes seus. És a dir, jo el que us volia posar sobre la taula és com aquestes pràctiques de Kahn Weiler tenen un fil conductor que pràcticament arriba fins avui. Bueno, perdona, has obviado una cosa que a mí me parece importantísima que hizo, que era poner en contacto a los artistas con escritores. La Kahn Weiler hizo las ediciones que los artistas ilustraban. Esto es, o sea, su ejemplo, por supuesto que ha seguido hasta hoy. O sea, evidentemente cada galerista se lo ha hecho a su modo. Y estamos hablando de galeristas con nombre y apellidos, porque... Como siempre hay muchas cosas, pero luego están los que han hecho, digamos, hacen historia, ¿no? Yo, volviendo al tema antes que he tocado de Sonnabend, que parece que Castelli era el galerista, pero Sonnabend fue una magnífica galerista y con una visión de futuro que no tuvo Castelli, que trabajaba con los artistas ya consolidados del momento, pero ella, además de eso... abrió campo, sobre todo artistas europeos de una generación que no tenían espacio en ningún sitio y ella les dio ese lugar. O sea, quiero decir, fue una galerista que desde su, también judía, ¿no? Con una formación bastante buena de intelectual y entendiendo con una sensibilidad tremenda y con conocimiento, se abrió hacia unos artistas que consideraba que eran muy buenos, pero que todavía no tenían nombre, ¿no? Y ella ayudó a crear eso. Posteriormente, esta idea continúa y tenemos Marianne Goodman, que continúa esta carrera. ¿Y qué hace Marianne Goodman? Empieza con las ediciones. Ella empieza con ediciones de artistas. ¿Por qué? Pues porque no tenía el dinero suficiente para abrir una galería, ¿vale? Y a través de las ediciones de artistas empieza a hacer su círculo de artistas, más o menos, que va también, eso le da una posibilidad de conocer lo que está pasando y se apoya en los críticos del momento. O sea, la gran fortuna que tuvo es apoyarse en la gente que le ayudó a tener el conocimiento que a lo mejor a ella, viniendo de otro campo, no tenía, ¿no? Y ese punto le hizo también crecer. ¿Y qué hizo? Lo mismo que la Sonnabend o lo mismo que Kahn Weiler. O sea, grandes artistas que no tenían galería y que ella les ofreció la posibilidad en ese momento de estar en América. Pero también tenemos Conrad Fischer en Europa, que continúa haciendo lo mismo. Ninguno de ellos se dedicó a las publicaciones, ninguno. Hoy, las galerías que se precian, todas tienen un servicio de publicaciones. Glòria, si fem una genealogia del que és el galerisme del segle XX, ens donem compte que en bona mesura, no, identifiquen aquests elements que ja abans parlàvem. Carles, tu aquestes pràctiques de Kahn Weiler les veus que es poden estirar fins a dia d'avui? Jo a la galeria no he firmat mai un contracte amb un artista, ni el penso firmar. No perquè d'allò... jo crec que és una història en què juguen dues persones i que després una separació... aquestes separacions són traumàtiques, són molt dures pels dos, a vegades per un i per l'altre no, també s'ha de dir. A vegades sí, a vegades no. També, però també t'ha dit, avui en dia, amb els advocats que hi ha, el millor advocat et pot fer un contracte fantàstic i l'endemà n'hi ha un que surt de no sé on, que és molt millor i que et remeteix tot aquest contracte. O sigui, que els contractes no serveixen per res, serveixen per enriquir en un altre segment, que és el dret, els advocats, els bufets i tot això. Jo crec que és un... Jo encara crec que és una cosa de paraula, d'honor, de... Si és infidel, doncs ja està, tu. Mira, vés-te'n amb aquest que és més guapo. Jo no venc de... O simplement tapes els ulls, no, a vegades? Sí, A vegades també t'has de posar els ulls. No, mira, jo... Però parla'ns de les edicions. Carles, parla'ns de la teva experiència amb les edicions, perquè les edicions que tu vares fer, o que has seguit fent, diguem-ne, tenen molt a veure amb com les entenia Kahn Weiler. Sí. A veure, jo vaig començar amb les edicions
amb un llibre que estava inacabat, que havia començat el Tàpies, amb en Joan Barberà, amb uns textos de Ramon Llull, el Llull Tàpies, i l'editor era Lelong. I amb en Barberà, un dia jo vaig aprendre el món del gravat de les edicions pel Barberà. Joan Barberà va ser el millor gravador que va haver-hi en una època i segueix sent el gran gravador del nostre país. I que havia treballat amb Miro, en quantitat. Ell parlava amb ell, diu, si el Picasso hagués gravat a Barcelona, els gravats del Picasso serien millors que els francesos, perquè els francesos, gravat francès, és molt, molt perfecte. I les edicions, la Suite Vollard, és un monument, el gravat. Quan tu has llegit que el Vollard va fer la Suite Vollard, quan el Picasso ja estava amb el Cambaigle a ple funcionament, o amb el Cambaigle, com molts diuen. Cambaigle o Cambaigle? Cambaigle. Bueno, és alemany, no? Sí. És alemany. Bueno, pues, passava això, és que... Però és que Can Bailer no creia en els múltiples, no li acabaven d'agradar. Jo crec que és un vertent més de l'artista, creix en uns àmbits que per molts va ser el primer cop que ho feien, i vaig tenir la sort d'haver fet llibres amb el Tàpies, i aquesta edició va caure en les meves mans. Vam parlar amb el Lelong, és que Carlos, del Tàpies li devia dir en Carlos, quisiera continuar, que lo coja. Sí, sí, sí. Bueno, libro ruinoso, ¿eh? La cantidad de grabados casi se queda como la Suite Vollard, ¿eh? Bueno, una cosa fantástica, para mí fue un reto. Tuve que pedir dinero para hacerlo, amigos. O sea, no tenía las minas de diamantes. Que me podia dir, una balabuceta, tu tens un diamante más per a ti. No, què passa? Que fue un gran libro. Después, piensas como editor y pensaba que Foix no tenía ningún gran libro y casé a Foix con Tàpies para hacer La Estación. Yo creo que las ediciones, mucha gente interpreta como el libro está ilustrado. No, está hecho... Es una trenza. Una trenza que hace el escritor, el artista y el editor. Estas son las grandes ediciones. El compromiso de tres personas respetándose los tres. No ilustra este escritor mis dibujos. No. Y en esta base, pues me gustó mucho la edición. Negocio ruinoso. Absolutamente. Por eso Can Bailer tampoco lo proyecta mucho. No, pero la voluntad de poner en diálogo al artista con el mundo de la cultura, eso muy alucinante. Sí. Era fantástico. Como yo, porque a mí es, bueno, pero es que Can Bailer editó 42 libros. Can Bailer editó Mallarmé, Apollinaire, Matt Jacobs, Breton, Stein. Por eso, es que claro, es que también tengo que decir que la selección en ese campo fue maravillosa, ¿eh? O sea, no es que su nivel cultural era alto, bueno, en todos los campos. Volem, si us sembla, al públic, els que vulguin intervenir, que vulguin participar de la conversa. Tenim el micròfon aquí. Emmanuel, si quieres comentar algo. Muchas gracias a todos, ha sido fascinante y muy, muy interesante. No quiero hablar mucho porque es la hora de visitar la exposición, pero sí podría decir muchas cosas sobre eso. Hablando de publicación, por supuesto, hay muchas librerías que publican y libros de bibliofilia, es una ruina a menudo, y hay una gran tradición, eso y Can Bailer. Vamos a invitar también a las escuelas de AINA, Massana, etcétera, para visitar la exposición, para enseñar todo este trabajo. Los catálogos de Can Bailer son muy humildes, como ha sido él, pero siempre con unos textos, y de Michel Leiris, propio Can Bailer, que también ha repetido por la Sala Gaspar estos textos, me parece fundamental. Fundamental esta relación que había antes, pero tampoco no hay que pensar que el pasado
hoy en día también sigue existiendo la relación entre las artes, entre la poesía y la pintura de otra manera. Pero cuando va a ir, y la exposición enseña eso, es también una gran familia. Hay muchas relaciones familia entre todos, entre los artistas, los poetas, y el diálogo, el exfrasis, como se dice, entre poesía, entre Apollinaire, entre Leris, entre Pierre Verdi, entre etcétera, y todos los artistas, es una gran familia, y eso es lo bonito. Hablando de... Hemos dicho que hay muchas galerías que han sido asociadas a movimientos, a artistas. Carlas lo conozco desde muchos años. Teníamos un amigo en común, Antonio Saura. Antonio ha sido fiel a ti aquí en Barcelona, fiel a Rodolphe Stadler en París. Pienso a él, porque se puede pensar a muchísimos artistas. Recuerdo de Rodolphe, que había dejado la galería, venía a mis inauguraciones de Estrasburgo, de Michel Journiac o del Gutay, por fidelidad, y ayudaba. Creo que un gran galerista, los galeristas son pasar también entre los artistas, los coleccionistas, los museos. Digo una banalidad, pero de vez en cuando no está mal de decir banalidad. Hay una cierta utopía también dentro. Me gustan los textos del gran utopista, por análogo, Charles Fourier, que hablaba de l'attraction passionnée, l'attraction apasionada. Hay que tener una dosis de pasión y de utopía siendo coleccionista, los coleccionistas de verdad que compran con los ojos por pasión, no por invertir, a pesar que se puede invertir, por supuesto. Y todo eso tiene que ver con este mundo. Y gracias por venir, pero voy a dejar la palabra a quien quiere hablar, pensando a nuestro amigo Juan Gaspar también, que ha hablado mucho. He hablado desde muchos años, antes de la pandemia, hemos hablado mucho todos con Juan, que estaba tan entusiasta a la idea de esta exposición. Y, por supuesto, los Picasso, los Togores, los Manon Huguet, los Gaston Leroux, pintor un poco olvidado, que ilustra un libro de Karl Einstein, un gran passeur también, como teórico, como poeta, entre Alemania y Francia, que muere en la frontera española después de la Guerra Civil Española, etc. Contamos muchas historias en esta exposición y habla de galería. Contamos también muchas historias desde el principio de las galerías, del principio del siglo XIX. Hay grandes historias. Es interesante de ver la historia del arte a través del mundo de las galerías. Entonces, Emanuel, déjame hacerte una pregunta. En algún momento, cuando preparábamos las sesiones, nos contaste que cuando Kahnweiler dio la conferencia en la Sala Gaspar, esa conferencia la tenéis grabada, creo, si no me equivoco, pero no transcrita, ¿es posible? Yo pensaba que es transcrita, pero es grabada. Es grabada. ¿Y crees que el museo, en motivo de una exposición como esta, sería posible que la transcribiera y no la pudieras distribuir? La té la familia Gaspar. Se'ls pot demanar, se'ls pot demanar, se'ls podem demanar perquè poder-la... No crec. Per transcriure-la? No sé. Veremos cuando haremos el homenaje a Juan durante el año. Sería un buen momento, ¿no? Un homenaje muy bonito. El año sería fantástico. Lo hablaremos en un momento. ¿Hi ha algú més que vulgui fer algun comentari o vulgui intervenir a la conversa? Sisplau. Kahnweiler deixava pagar la gent a plaços, però els hi cobrava interessos. Sí, sí. I una altra cosa era que una de les coses de Kahnweiler és que sempre volia mantenir el nivell d'estoc a la galeria. I això la Galeria Leris ha seguit respectant totalment tot el que Kahnweiler va marcar. Amb els artistes que Kahnweiler va deixar de treballar, mai més una obra s'ha exposat a la galeria i, bueno, encara que tinguin un gran estoc, perquè com que el Kahnweiler a molts els tenia amb nom i se'ls hi quedava tota l'obra, però inclús avui en dia, si ells venen un Picasso que s'ha de comprar. Vull dir que sempre han mantingut estocs, sempre. Saps? Que no és un tema de dir, bueno, s'han fet milionaris. No, ni molt menys. Molt bé, doncs agrair-vos que hagueu vingut i a tots vosaltres per participar d'aquesta sessió.